Barcelona és el principal hub logístic de la Mediterrània i és la porta a un mercat de més de 400 milions de consumidors. La millora de la qualitat de l'aire és una de les prioritats del port. Des de fa més de 20 anys vigilem la qualitat de l'aire amb una completa xarxa d'estacions de mesura. La contaminació de l'aire de Barcelona té diversos orígens. S'estima que el 7,6% de la contaminació per òxids de nitrogen de la ciutat procedeix de l'activitat portuària. De totes les emissions de l'activitat portuària, les de vaixells són les més rellevants. Encara que aquestes emissions estan regulades per organismes internacionals, els ports també poden contribuir a la seva reducció. La qualitat de l'aire de l'entorn portuari de Barcelona ha millorat any rere any. Des de 2016, el port redueix de manera efectiva les seves emissions amb el seu pla de millora de la qualitat de l'aire que integra diferents línies d'actuació. El port aposta pel gas natural com a combustible net de mobilitat, ja que, respecte als combustibles convencionals, redueix un 80% els òxids de nitrogen i elimina per complet les partícules i els òxids de sofre. El gas natural es consolida com l'alternativa més barata i neta per als vaixells. 150 naus ja naveguen amb gas natural liquat a tot el món. Les principals companyies de creuers i diverses navilieres de ferris, com ara Baleària, han apostat ja per aquest combustible. Segons les previsions, el 2030, el 30% dels vaixells nous de passatge i el 15% dels mercants seran propulsats amb gas. El Port de Barcelona disposa d'instal·lacions i equipaments per proveir de GNL a vaixells i està posicionat per ser el principal hub de subministrament de GNL a la Mediterrània. El transport terrestre de mercaderies també aposta pel gas natural. Més de 60 camions operen ja al port amb motors de gas o amb motors duals, és a dir, amb barreja de gas natural i dièsel. El port impulsa aquest canvi i compta amb infraestructures de subministrament com, per exemple, la gasinera instal·lada al recinte portuari. El gas també es planteja com una opció més neta per a les màquines de terminal. El Port de Barcelona lidera un projecte europeu per transformar a gas una Straddle Carrier de la instal·lació APM Terminals Barcelona. La connexió elèctrica per reduir les emissions dels vaixells a port és una solució que es planteja per als molls més propers a la ciutat. Des de 2019 operen a Barcelona els primers ferris de zero emissions a port de la naviliera Grimaldi. Durant la seva escala a la ciutat, les naus funcionen amb bateries de liti que es carreguen durant la navegació. A més, al port exploren nous combustibles de transport zero emissions, com per exemple l'hidrogen. Les bonificacions de les taxes portuàries són una important eina que tenen els ports per incentivar la reducció de les emissions dels vaixells. Barcelona aplica bonificacions als vaixells amb connexió elèctrica o propulsats amb gas. També disposa d'incentius per a naus amb distintius ambientals reconeguts internacionalment. El port ha estat pioner en l'impuls de modes de transport sostenibles com el ferrocarril i les autopistes del mar que connecten Barcelona amb Itàlia i el nord d'Àfrica. Aquests serveis permeten arribar a un mercat més ampli de forma més respectuosa amb el medi ambient. Les autopistes del mar del port eviten la circulació per la carretera de més de 150.000 camions l'any. El 13% dels contenidors i el 36% dels vehicles que canalitza el port entren o surten del recinte portuari en tren.
Amb els serveis ferroviaris del port es produeix un estalvi anual de 55.200 tones de CO2. El Port de Barcelona està impulsant activament la mobilitat elèctrica i ha desplegat una gran xarxa de punts de connexió per a vehicles elèctrics. Aparcaments, concessions i espais comuns ja disposen de punts de càrrega. També ha renovat la seva flota de vehicles amb unitats elèctriques. En matèria de control ambiental de les obres, el Port de Barcelona ha estat pioner. Totes les obres que es realitzen a la zona portuària estan sotmeses a una vigilància ambiental independent. Aquest mecanisme garanteix el menor impacte a l'entorn de les obres. El Port de Barcelona està avaluant l'establiment d'una zona de baixes emissions que inclourà aquells molls més propers a la ciutat. Mitjançant el World Port Sustainability Program, el Port de Barcelona suma esforços amb els principals ports del món per crear cadenes logístiques més sostenibles i combatre el canvi climàtic. Port de Barcelona, per un futur sostenible.